Acció! Molt bon dia i benvinguts i benvingudes a Història i Actualitat d'Oliva. El meu company Àngel i jo, Sonia Codina, vos presentem una entrevista a un emprendedor de moltes i molt bones iniciatives per a la ciutat d'Oliva. Ramon Medina Morant ens convida a la seva leonera. I això és una leonera. Sí, quan jo no sabia el que fem, ni que seguim passant. Ara menys, ara ja, com no s'ho de manejar l'ordenador i que sé. I recordeu donar like i subscriure-vos. Molt bé, això està preciós. Això no tenia que veure amb tot, jo ho tindria. Pregunteu-me i jo contestaré el que sàpiga. El que no sàpiga intentareu aclarir, però us faria molt agradar les actes o totes les publicitats que hi havia de les xarles i més que hi eren. Perquè jo me'n recordo que va venir molta gent a fer xarles. I jo, en sinceritat, no me'n recordo ni quin. D'esta me'n recordat, de la meva vaig recordar perquè la meva també, però tampoc me'n recordo quan vaig parlar de fiscal. Va venir un altre company meu de Cullera també va fer una xarra amb l'home. Però les altres xarles, us prometo que no me'n recordo. A Vicente Collado, a Vicente Parra, pues també el va entrevistar. Perquè Vicente Parra entonces deia que era d'un poble al costat de Gandia. I el poble li se va disgustar. I el poble es va disgustar i ja no venia quasi per res. Entonces Ramon va anar a parlar amb ell i va dir, vine, fes la xarla i així que el poble vega que tu eres d'Oliva i que estàs en Oliva. I és quan va fer el museu, d'ahir va vindre després. L'organització, l'amistat una altra volta amb el poble, la solidaritat. Jo vaig fer tot el que vaig poder, sempre va bé, com és lògic i normal, i a part li vaig pagar el viatge de Vindi. Va pagar el viatge de Madrid a València. I el meu fill va anar del Penedor a l'aeroport o tots els altres hem hagut totalment gratis. No, i també gratis, però el xic va dir que li pagaven el viatge. Perquè és que li va costar molt de fer-lo vindre perquè no tenia gana de vindre a Oliva. No? És que el poble es va disgustar en ell perquè ell va dir que era un pueblecito al lado de Gandia. Quan havia dit Oliva, Oliva s'havia de Gandies. I entonces va haver allí entre el poble i ell que no venia per res. Entonces Ramon va anar a Madrid a parlar amb ell i va dir, vull que vingues. Així és que però li va costar que no tenia gana. Diu, és que si la remuntaràs, el poble veurà que tu tornes i tu entonces ja eres d'Oliva. I després de passar, de fer aquestes xarres quan va fer el dia del museu i tot de Vicente Parra, i inclús li hem posat un carrer també a nom d'ell, o sigui, en vida d'ell. Però gràcies a que ell va anar a fer-li bé. Bueno, gràcies que va haver... Que va ser tu... Com diu, que no me'n recordo ara, tenen enemistats en els pobles i es van una altra volta a mirar, ja van ser... Sí, van fer les paus. Van fer el possible per a que Van vinguera. netejar la imatge, més que res. Sí, més que res, i van ser una altra volta, doncs, home, el que mereixia, És perquè que va fer sempre una parla... gran xarra també, va fer Sí, una gran xarra. i ell mereixia, era molt important en Espanya, entonces en aquella època, i no era lògic que un fill d'Oliva no estaria unit al poble i que desaprofitarem l'amistat de nets. Tu eres de Villalonga. Jo vaig néixer a Villalonga. Sí. I com acabes en Oliva? Mon pare era cabo de la Guàrdia Civil. I vaig estar en altres pobles. Vaig viure en Sèntiva, i en Sèntiva mon pare va ascendir a cabo i se'n va anar de cabo a Gavarda. I com estava a punt de jubilar-se, doncs va demanar un poble que era Oliva, que estava a proper de Villalonga, per estar proper del poble, perquè volia que jugaren en 2 hores d'estar en casa. Vaig estar treballant i estudiant. No sé si us ho vaig estar treballant per la Victòria Morera. Quan me'n vaig anar a la mili, quan vaig vindre vaig muntar una assessoria en companyia de Gregori, que tenia el Butano, que també havia treballat com Morera.
i nos vam muntar una assessoria. Aquell va veure que anava bé i em va dir que mira, que se'n volia deixar i tal, i dic, bueno, llavors que no deixem, no deixem, que és una llàstima perquè soluciona. I me'n vaig anar i ella va quedar l'assessoria. Después, bueno, sí, vaig ser primer agente de negocios y vicepresidente nacional de agentes de negocios. Entonces, en aquella època, pues vaig estar en companyia de tots els ministres de Franco, tots els vaig visitar jo professionalment. Això va ser ja quan es va acabar tot que nos vam fer gestors. Supongo que sabeu que jo vaig ser tenint alcalde, president de festes, de ponts de turisme, o sigui que... Com arribes a ser tenint alcalde? Que vaig denunciar l'alcalde del governador. El vas denunciar? Sí. A José Girau, era. A José Girau, sí. Per què? Pues mira, jo era delegat del Front de Joventuts. I el Front de Joventuts tenia un contracte en el camp de futbol. Quan van dir de passar-lo allà, vaig molt bé. I no vaig posar com és, però el mateix contracte que tinguessin, el mateix que fer aquí. Han passat dies, escolta el contracte. I vaig dir, si no fas el contracte, perquè jo no treballo per mi, això. Per mi és una feina. Vaig escriure al governador i al governador li va enviar un telegrama a l'alcalde dient que es posava d'acord immediatament amb mi i que ho comunicara al governador. I ell em va fer tenint alcalde, per això, de 3 o 4 persones, i és el... Bueno, tenia 3, però en realitat n'hi havia un altre que era de port, de turisme i de festejos. Però, per exemple, quan Madalena sortís volia fer l'Oliva Nova, doncs un representant de l'Ajuntament era jo. Sense ser de ninguna coneixença meva, anava jo a les reunions a Dènia, les anava a les reunions. Bé, tot això. Tinc una vida molt llarga i molt... Moltes coses que has fet. Moltes coses, sí. I especialment a l'Oliva. Ha sigut el primer president de Patres d'Alumnos d'Oliva. Vaig ser de l'Oliva des del primer, o sigui que... Soc fundador cofundador del Club de Tir. Del Club de Tir. No, ahí soc fundador. Del tenis, del port, de l'Acadèmia Sant José de la Muntanya, tot això soc cofundador, no fundador, han hagut altres persones que no. I he fet moltes coses, jo crec que he fet moltes coses i la gent s'oblida. Va crear els moros i cristians que t'ha creat ell. Els moros i cristians actuals són el fundador, perquè vaig estar en antes. I jo vam desaparèixer i jo el vaig de fundar. Em va costar. I, bueno, no me'n recordo molt que la gent que estava allí, que no me'n recordo com es digueren, estava l'ara de la contribució, hi havia un xicón que després del fill va tenir el bar a l'Alameda, sí. I això va ser el primer que em va dir que volia ser moro cristià, o sigui, que es va donar d'alta. Però que em va costar un muntó, perquè jo vaig parlar amb Pasqual Bolinches i en Massanet, que són antics socios de moros i cristians, perquè diguem, mira, vosaltres poseu un dia el traje. I al nebot, al fill, el que vosaltres considereu, li passeu un dia i que entra la nova època. Em van dir com no, com una casa. Bé, vaig parlar en tot el món. I els moros estos cristians van eixir de la iglesia, dels passos de Setmana Santa. D'ahir vaig agradar la gent i això són les que van dir que sí. Encara diuen que és el fundador, no és veritat, alguns diuen que és el fundador. Aquest sí que era el coi. Rafael Boronat. Rafael Boronat. El paper era del coi. I em va dir, ja t'ha creat la situació, ja tenen les compasses i les fetes, però encara no siguem, perquè era tot preparat per l'any que ve. I va vindre i em va dir, mira, jo soc del coi. Conec això, podria anar-hi a contractar uns trajes i que la gent ho vaig dir, guai, potser signar una esquadra. Dic, bé, serà bo per veure què facin. Dic que molts, com és la primera esquadra que vaig ser, no sabem que és el fundador. Ni és fundador, ni siquiera
va pertenèixer als que van fundar això. Però bé. Eren els moros del metal, pot ser? Sí, del metal. Era mecànic. Us ho dic que està clavat en tot, més que la sal. Anem a parlar sobre Ramon Medina Morant, quan va ser president del Centre Olivense de 1991 a 1994. Durant la seva etapa es va endur a cap moltes activitats culturals i també va ser una etapa on totes les entitats particulars del poble d'Oliva van fer ús de l'edifici del Centre Olivense, que està així darrere meua, i durant aquesta etapa la entitat cultural Centre Olivense va portar moltes coses culturals i socials al poble d'Oliva i també recreatives. Bueno, tu com arribes a la presidència del centre? Pues que no volia ser ningú i jo, tan tonto, em vaig presentar. I resulta que sí, que si no m'havia presentat jo, hauria sigut els mateixos que havia. Però jo estava convençut de que aquell estat se'n volien anar. I com no n'hi havia ningú que volia ser, el tonto poble que era jo, pues em vaig presentar. I després, tots els anys anteriors, pues l'únic que estava era en Montanegua. Entonces, si había voluto ser en el libro, que entonces a... President. No, perquè jo no volia presentar-me sol, vaig estar soles i tal, si estava soles vaig així. No és que parecia que tenia ganes de ser, i jo volia que haguera entrat per inclús l'haver votat, perquè jo no tenia interès de ser, jo el que volia que era el nostre fera. Però no, presentar-se, supongo que va voler que s'entrava en els dos, que seria jo, modesta a part, per l'activitat que jo desenvolupava, i no va voler. Jo li vaig insistir molt perquè es presentara també com a IMOE, perquè no sé jo, però almenys que n'hi ha que votacions i... Així no vaig entrar. No n'hi havia ningú que volia ser president. Creia jo, però és que estaven sabent que era molt a gust. I això m'ha donat compte de les dues. Com era el Centre Olivense? Quan tu vas arribar per primera volta, com estava distribuït? I tinguem una biblioteca on tinguem 1000 i pico de volúmens a disposició de tots els socios sense que a ningú li costi un cèntim el poder llegir 1 o 2 o 27 llibres si vol a l'any. Independentment, clar, s'adquireix la premsa valenciana davant de les províncies, 2 premses madrilenyes i una sèrie de revistes perquè la gent estigui totalment informada. Juguen, així venen la gent a recrear-se, tinguem un comedoret que poden vindre en els amics a dinar, o amics o familiars, en una cuina extraordinària perquè afortunadament tinguem un gran proveedor, tinguem un equip, dos equipos en divisió honor de billar, divisió d'honor en la província, o sigui que no estem parlant d'aficionats, tinguem un equip de gigons que juguen a futbol, en el futbol de penyes, en el tenis, que vamos, ni més ni menys, no és per la representació que pugui tindre el centre, sinó per a donar-los així a l'afició dels fills dels socios. Entre altres coses, Encara estaven les 2 cases adossades antes de fer la zona nova en el saló. Quines 2 cases? La casa del costat que van fer el pati i la cuina. És això, aquesta casa no era del centre. Aquesta casa es va alquilar. La casa del fill. Que jo també havia tingut intenció, que ho vaig dir, ho vaig proposar, vaig dir que no, de comprar-la. Perquè havien comprat tot el pati no era del centre, el pati era de la casa Issa. De la cuina. I es va obrir, tots ens van donar una gran expansió al centre, perquè el pati, la cuina era xoroteta. Vam fer una cuina gran i ja teníem un pati ben gran. Això ho va fer la Junta actual d'entonces, que era Paco Sarabete i companyia, o sigui, alquilar. L'ideal va ser comprar-la perquè es va poder comprar en 4 garets, jugant a les cartes i fent diners, per gastos, clar. I la meva idea era, si ho haguessin comprat, fer-ho independent del que era l'escala i que continuara jugant.
que no érem nosaltres, era fora del centre. Clar. Pero como no van a comprar, pues no va a hacer, no fa res. Ja està. Però és molt interessant de la comparativa. El centre seria més important del que és. I com ha evolucionat, vull dir, al llarg de que tu estigueres com a socio en el centre, vull dir, com creus que evoluciona? Venen més socis, es desapunten o creix això o què tal? La mitja d'edat de socios és molt major i alguns s'han mort i altres en realitat ja no ixen de casa i s'han donat de baixa. No. El centre ha tingut la publicitat sempre de ser un centre de caciques. Un casino de caciques, s'han acabat els caciques, així són gent de tota classe, tots treballadors, de totes les esferes socials. I no era veritat, no era de caciques, aquí tots eren gent normal, inclús més pobres que ells, la majoria, i caciques no n'hi havia a mi. I si hi havia caciques com pot haver en el poble, però no perquè n'hi ha que pot en el poble tots són caciques, no. El centre anava menys. Però en la meva època no hi ha menys ni hi ha més. O sigui, vam haver moltes coses, va pujar en socios, però perquè sempre tenen ells, i més que s'apunten. I les conferències van fer molta publicitat. De moment el centre Olivense sempre ha estat a disposició de tot el poble. Venia que venia una falla, que volia fer no sé què, la falla. Venia tot el món gratis. Les reunions de moros i cristians, de la Junta de Moros i Cristians que fan així, dels passos de Setmana Santa, dels gremis d'hostaleria, dels afectats per la llei de costes i per un sinfí de persones més que nos demanen el local. I ja dic que aquest sinfí de persones més poden ser les parròquies que en un moment determinat han vingut així a celebrar les seves coses, les falles que han vingut així a fer els actes d'exaltació a la fallera major. Pràcticament aquest local ha estat empleat per tot el poble sense inclús haver sigut socios. No cobrava mai a ningú, excepte quan venia algun per negoci. Hi havia una publicitat, volia vendre alguna cosa, doncs es muntaven el seu xiringuito i tot, i això sí que pagaven un alquiler, no me'n recordo quant era un alquiler, però del poble no n'hi ha ningú que no els la vaig aconseguir i a més gratis. O sigui, ha sigut una casa que estava a disposició del poble d'Oliva. D'ahir el que jo diria que si el centre no existira, n'hi hauria que fer-lo nou. Antes que res, voldria dir que el Centre Olivense és una entitat que si no estaria en Oliva, crec que es tindria que fer. I en vez de fer-lo nou l'han deixat perdre, però això són les circumstàncies de la vida. Per què abandones la presidència del centre? Tot el meu mandat va estar salpicant per la Junta anterior, les coses clares. Sí. Tot va anar des del primer dia en compte, s'ha de presentar vosaltres, jo vaig presentar perquè no volíeu presentar-se ningú i perquè no hi havia ningú més presentar. Però si vosaltres volíeu continuar, haver continuat i ja està. Bé, jo vaig fer tot el possible per portar-me bé. Tantes coses que us diré perquè m'ho vaig deixar, perquè no vaig voler. Jo volia fer coses, sempre tenia en contra de la Junta anterior. Però una d'elles va ser que volia fer a la part de dalt, estava a la cuina, abandonant. Volia arreglar-ho perquè guardaria de xiquets juntes. Para que els pares poguessin venir al centre, els xiquets, a fer-se número, el que fora, i allí que n'hi havia una persona que guardava els xiquets i que estaven bé. Allà, com si li havia demanat jo el moro, o sigui, per mi era l'abecedari, perquè, vamos, si no comencem per tenir els xiquets bé, com han de tenir gent jove. I ja em vaig cansar, i ja estaria, si no he vingut a treballar, no he vingut a treballar i en pau. En el que jo considero que és un fracàs meu personal i de tota l'entitat és de que no ha vingut la gent jove que jo esperava. I insistic i la cride. Oliva necessita el centre olivense. I el centre olivense necessita que els olivans vinguin a fer-se socios de si. Per què creus que la societat va anar en Paraguai? Per què va anar decaient?
no li parlo d'això. Perquè cada un que anda de president de fer el que ha volgut, i si jo parlara podria treure algú que estic desacreditant també. No li parlo d'això. El més important que ha tingut el centre és que ha sigut un centre de caciques. Jo vaig intentar veure la gent que no era per molt que ho vaig intentar no ho vaig aconseguir totalment. I la gent ni tenia por al centre. El centre havia sigut una societat com una altra, més cultural, que és el que realment la baixar jo. Perquè la cultura és el que va imperar durant el període de temps que vaig estar jo de president. Sí. I després ja no es va donar continuïtat a fer tant. No s'ha fet, després no s'ha fet ninguna xala, ni s'ha fet vaga, ni s'ha fet més. Els presidents que s'han posat perquè ningú vol ser president, ningú vol ser, que tots han sigut per compromís, i uns ho han fet millor i altres pitjor, però ja està, ve el que han pogut.